Hola, benvinguts una setmana més al programa Algo Personal. Avui anem a parlar del projecte de dos associacions benèfiques que lluiten, que treballen moltíssim per protegir la vulnerabilitat de molts xiquets d'ací del Coll. I resulta que són dues associacions que és la més antiga, una d'elles, la més antiga del Coll, i l'altra crec que és la més moderna, si no m'enganya. I passi a presentar-los als dos presidents que ens han visitat avui. Per primer lloc, a Vicent Català, president de l'associació Tea Asperger, que pot ser que siga l'associació més jove d'Alcoi. És una de les més joves, jo diria que sí, però vamos, en principi posarem una de les més joves. Sí, les més joves. I per l'altra part està Adolfo Seguí, president de la Fundació Art Infantil, que pot ser que sigui la fundació més antiga. Adolfo, benvinguts. Sí, efectivament, gràcies, benvingut, bon dia, bones tardes, bona nit, segons qui estigui bé, no? Pues, efectivament, som l'associació, la fundació, en aquest cas concret ara, la fundació més antiga que funciona en el Coll. La fundació és la successora nata d'aquella casa de beneficència que es va crear en 1854. I d'aquella manera, i des de 1854 fins ara, han subsistit gràcies a que hem anat con los tiempos, hem anat avançant con los tiempos, situant-se en cada moment en la realitat de que lo de que demanava el poble. Clar. En aquest moment estem situats en el que demana en aquest moment la societat alcoiana, quan és molt diferent de lo que es va dels motius de que es va crear en 1854, però ahí estem. Bueno, Vicente, tu eres president d'una associació que ha nascut fa poc temps sobre el trastorn de l'espectre autista, que és el TEA Asperger. Com és possiblement la més desconeguda del panorama que n'hi ha de les associacions benèfiques d'ací del Coll, explica'm-nos bé quin és... Què vol dir lo del TEA Asperger? Bueno, el TEA és, com tu molt bé has dit, és el trastorn de l'espectre autista, i com a un trastorn de com a un espectre, agarra diverses accepcions. Una d'elles és el síndrome d'Asperger, una altra d'elles és l'autisme infantil, una altra d'elles és l'autisme atípic. Diguem que per dir-ho d'alguna manera, diguem que és un trastorn que tenen rasgos i que són característiques autistes distintes de l'autisme sever i profund que tot el món avui en dia coneix, però que tenen rasgos molt importants i molt seriosos i que dificulten a les persones que són TEA pues, la relació i el viure i el comprendre la societat que rodeja. Quins símptomes, és dir, s'exterioritzen perquè uns pares o uns tutors comencen a donar-se compte que m'imagino que serà del comportament d'un xiquet o d'una xiqueta que n'hi ha un problema de comunicació, que hi ha un problema de caràcter, algo que dificulta la comunicació, la funcionalitat, no? Efectivament, no hi ha dos TEAs iguals i no hi ha dos Asperger o dos xiquets autistes iguals. Cada un representa diverses sintomatologies. Però bàsicament el problema, perquè clar, el trastorn de l'espectre autista és un trastorn que és d'origen biològic, és a dir, no és un trastorn d'origen psíquic, és un trastorn que apareix en la infància. Moltes voltes és molt difícil de detectar en edats tempranes. A poc anem notant una sèrie de coses, falta de comunicació, falta d'interacció social, falta d'empatia, falta de comprendre el món que el rodeja, som gent molt literal i gent que a l'hora de comunicar-se doncs és molt complicat perquè no saben el que el seu cervell expressa, no saben dir-ho, inclús encara que parega mentira, però per exemple si un xiquet TEA vol dir vol auia, pues senyalarà en el dit o a lo millor està dient i no saps el que vol dir i està senyalant, quan en un moment determinat tu el dones compte i li dius
botella Auia y lo dones, entonces a partir de ahora él no dirá Auia, pero estará señalante. O por ejemplo, cuando en el centro escolar son chiques que están apartados, que no juguen, o que es costa molt la psicomotricidad fina, la psicomotricidad manual, o que están apartados, que no son capaces de desenvolupar un joc com els altres xiquets, quan hi ha una sèrie de relacions, normalment els neuropediatres i els neuropediatres ja avisen una miqueta del tema. I poquet a poquet van descobrint-se les coses i és on va clavant-se el camí. A voltes és molt difícil detectar-ho perquè físicament no mostren ninguna diferència física respecte a les persones neurotípiques, i inclús podem dir que hi ha gent que diagnostica com a síndrome d'Asperger, que li s'ha diagnosticat en l'etapa adulta, perquè han sigut d'aquestes persones rares, que han sigut xiquets raros, que han sigut xiquets apartats, han sigut xiquets que no s'han relacionat, que no han tingut amics, i aplega un moment que no s'ha sabut el que era i en un moment determinat apareix alguna cosa, apareix una situació, com en el meu cas, un fill, i aquest fill quan es detecta i a raïs d'ahir comencem a analitzar i veiem que una altra persona adulta resulta que és Asperger. Hi ha molts aspectes que podem tindre, per exemple, que no mantinguin el contacte visual. Normalment la gent que no manté el contacte visual que està mirant a terra. Per què? Perquè no és capaç d'identificar les emocions d'una cara i per tant està en un món que no sap com reaccionar, i més de quatre voltes com saben que reaccionen i la gent no entén les seves reaccions, doncs automàticament què fan? Mirar directament a la cara. Perdó, no mirar directament. No mirar a la cara. Adolfo, vosaltres que també trateu a xiquets, també en una etapa, en una fase de vulnerabilitat, no? Això també és dur i possiblement també tingueu casos de diferents caràcters, diferents comportaments. Sí, efectivament. Nosaltres agarrem els xiquets que tenim en el centre perquè hi ha que explicar primerament que la Fundació Casa de Beneficència Hogar Infantil d'Alcoi, en aquest moment el que porta avant, el projecte que porta avant, és un centre de dia. A través dels anys i del 1854 ha tingut moltes ocupacions, però en aquest moment la Societat Alcoiana el que sol·licitava i el que demanava era un centre de dia d'apoyo convivencial i educatiu per a menors. Nosaltres els xiquets que tenim van de 3 a 14 anys i aquests xiquets que nosaltres tenim en el centre de dia venen dirigits o venen informats per poder estar en el centre per a servicis socials, lògicament de l'Ajuntament d'Alcoi i de la Generalitat Valenciana, Permís de Bienestar Social de la Generalitat Valenciana. Són les fonts on nosaltres ara avui dia es nutrim i ells ens deleguen amb nosaltres xiquets que estan en circumstàncies i en característiques que necessiten que el centre de dia es atenga, no per pobrea, antes existia la paraula pobrea i la pobrea era no tindre diners. Avui en dia les pobres són molt diferents, hi ha pobres que no són soles econòmiques, són pobres de família, són pobres famílies estructurades, famílies en risc d'exclusió, problemes convivencials dins la família, tot això avui en dia es pot reunir dins de la paraula pobrea. Tots aquests xiquets que ens són enviats per servicis socials i per benestar social de la Generalitat són els que atenem i en la qual lògicament tenen una gamma de problemes totalment diferents uns d'altres. Els nostres educadors propis de la Fundació, són titulats i a més en professionalitat infantil i de pedagogia infantil, tenen que atendre-los molt individualment. És un apoyo a l'escolarització, nosaltres no els donem escolarització, estan escolaritzats en col·legis d'Alcoi,
pràcticament hi ha en col·legis públics i en col·legis privats, però nosaltres es arrepleguem, considerem, després de l'escolarització i es complementem, No sols l'apoyo de l'estudi que ells estan fent, que és la seva edat i és la seva obligació en aquest moment estudiar i formar-se, sinó que, a més, es apoyem en la circumstància de convivència, de conviure en altres xiquets, de tindre unes normes de vida i d'higiene a voltes, unes normes de vida i unes normes de fraternitat en altres xiquets, que a voltes en el col·legi, per ser més gran un poc que el món que hi ha en un col·legi, no poden tindre. Adolfo, però quin apoyo recibiu del Col·legi Santana? O sigui, el Col·legi Santana és un col·legi institucionalitzat i què té a veure en... Sí, la idea del Col·legi Santana és molt concreta. El que és la Fundació, en aquest moment, o abans la Casa Beneficència, d'alguna manera la portaven un grup de mongetes, primer van ser les carmelites en su dia, i després van passar a les manites de Santa Anna, que van estar en el coll fins fa poc, que van tindre que anar-se'n, com tantes congregacions se'n van. El col·legi, tant de les carmelites en su època, quan estaven en la Casa Beneficència Antiga, que és on està ara la residència Pintor Sala, i després el col·legi de Santa Anna, les hermanites, van considerar convenient que els xiquets tingueren pròxim un col·legi. Antes els xiquets anaven al col·legi Virgen de los Lirios, a Cervantes, tal. I les mongetes van crear un col·legi propi, que el portaven elles. Què ocorreix? Que els xiquets que estan en el centre de dia, en la Fundació, estan escolaritzats en el Col·legi Santa Anna, no tots. Nosaltres hem tingut xiquets escolaritzats en Carmelites, en Sant Roc, i ara en tenim el de l'Uixola. O sigui, no és que els xiquets del centre de dia nostre són escolars de Santa Anna, no. Els nostres xiquets són escolars de qualsevol col·legi. El que passa és que, per proximitat, ens ve molt bé, lògicament, per evitar desplaçaments, molt bé que els xiquets estiguin escolaritzats, de hecho, en Santa Anna. De hecho, la Junta Municipal d'Educació, pues, en un moment determinat, l'any passat teníem una xiqueta que era de les Carmelites i una altra de Sant Roc, i al final, per aconseguir que continuïn la de les Carmelites, per aconseguir que continuïn amb nosaltres de manera més efectiva, que han fet? L'han escolaritzat en Santa Anna, i entonces no hi ha pèrdua de, temps ni pèrdua d'informació. Hi ha que veure lo important que és que un educador, a tiempo posterior de l'horari, conega a fondo lo que aquesta xiqueta necessita, que li ho donen els tutors al col·legi. Claro, complementa. Claro, el Col·legi Santa Anna està dins de la instal·lació de lo que és la Fundació. O sigui, l'edifici, que això molta gent no ho sap, l'edifici és nostre, és de la Fundació. I la Fundació es va cedir, ara tenim cedit, després de nascer les mongetes, tenim cedit a l'arcebisbat de València, per mig de la parròquia de Santa Rosa, tenim cedides unes instal·lacions perquè funcioni el Col·legi de Santa Anna. Perquè, a nosaltres ens interessa molt que funcioni clar, allí. Clar. Bueno, ara parlem de necessitats. Vicente, Thea Asperger, necessitats més imperioses que teniu? Necessitats imperioses. Tindre una ubicació física on puguem ajuntar tots els servicis que ja prestem alguns i que anem a prestar en proximitat per dur avant els projectes de l'associació. Això és fonamental. Nosaltres, o millor dir, l'associació va néixer oficialment el 3 d'abril del 2016. Vam sol·licitar a l'Ajuntament la qüestió de que necessitàvem un lloc. Evidentment, som els últims en aplegar. En el COI el moviment associatiu de tot tipus és impressionant, conforme tots coneixem, i la veritat sigui dita, doncs, que aplica un moment que l'Ajuntament té el patrimoni que té. Evidentment, des del primer moment es va volcar en intentar ajudar-nos i tenim unes xicotetes instal·lacions de despatx per poder atendre socis en el centre de majors de la zona alta. Després, per altra banda, he donat per... Així tinc que agrair al president Juan de l'Associació de Veïns de Santa Rosa la Mistera, Juan Moncho, pues tinc que agrair la seva col·laboració des de primera hora. Em va dir, si necessiteu un lloc per començar, així teniu. I realment en la Mistera tenim un despatx que és d'exclusivitat nostra, un lloc on podem, per lo menos, i allí sí que estem desenvolupant ja les teràpies individuals, ja no anirem a fer
les activitats grosses de cara a socis i sobretot de cara als diagnosticats a nivell individual i grupal, que és el que els projectes que anem a dur. És a dir, arrenquem en dos projectes d'escola de pares, perquè bàsicament l'escola de pares, els pares necessiten formació, perquè quan el neuropediatre dona el diagnòstic, el pare li ve el món damunt i diu, ara què? El diagnosticat al principi està atès per logopeda, neuropediatria, per el CAP, tal. Estan escolaritzats en centres normals, acudixen, tenen les seves adaptacions curriculars, però i el dia a dia en casa, com ho afronten els pares? És molt dur, ho dic per experiència pròpia, és molt dur. Una de les coses que les famílies que nosaltres volem és a aquestes famílies ajudar-los en escola de pares, donar-los la formació per poder ajudar els seus fills en el dia, els seus fills o els seus nets o els seus germans, en el dia a dia, per una banda. L'altre projecte que tenim és el taller d'habilitats socials, que són teràpies individuals i teràpies grupals, de què treballem en el diagnosticat perquè ells poquet a poquet puguen anar deprenent com viure en aquesta societat que rodeja que no entenen i perquè el dia de demà, perquè aquesta gent dels nostres diagnosticats tenen futur. I això, evidentment, requerim d'un espai físic que poguérem tindre unit i, per una altra banda, i de necessitats econòmiques imperiors, diners, evidentment, doncs fan falta per tot, perquè necessitem equipament, mitjans, tecnologia, i això, doncs... Crec que les institucions, el que tu has dit, arriben hasta on arriben, no? Sí. I sempre és menys del que realment vos fa falta. Efectivament. Sempre. I a banda de que també tenim una cosa molt important, que és una obsessió de la Junta Directiva i meua també, perquè jo vinc del món humil, del món senzill, i jo no estic dispost a permetir, com sé que en algun altre lloc, no sé, en el COI, però dir, jo vinc de porta de 7 anys en el tema associatiu del TEA, perquè per els meus fills, algun fill meu, hem tingut que estar des de ben xicotet duent-lo a l'associació Asperger d'Alacant, Aspali, que és una associació puntera en la província d'Alacant, però el meu fill, doncs, per qüestions personals, doncs, hi ha coses que no ha pogut fer perquè els diners en la família preguen hasta on no preguen, i els jornals són el que són, i quan hi ha una família com en el meu cas, la meva, doncs costa. Jo no estic disposat a que ningú fill de ninguna associació nostra no pugui fer alguna cosa per falta de qüestions econòmiques. O sigui, l'objectiu de recursos econòmics no sols és per a que la nostra associació pugui funcionar, sinó que en el moment en què una família tinga un problema i no pugui acudir a una teràpia o a una activitat grupal perquè en aquests moments la economia doncs, no està conforme està, que tinguem molt clar que ningú associat nostre, i és un compromís personal de la Junta Directiva i sobretot a nivell personal meu, deixarà de tindre. I, però, clar, als professionals n'hi ha que pagar-los. Les activitats costen diners i això n'hi ha que pagar-los. Per tant, el tema d'una associació forta, com que és el que en part perseguim nosaltres, és també i sobretot per a aquestes necessitats puguen estar sempre cobertes. Però aquests especialistes els heu de pagar vosaltres. Sí. Nosaltres, en principi, els paguem. Nosaltres, dir, la gent, l'associat, quan acudís a teràpia individual, aporta una quantitat de diners que, evidentment, si anara a un gabinet privat seria moltíssim més. Tenim uns professionals que estan realment volcats no sols en fer la feina, sinó a més estan involucrats en el desenvolupament de l'associació, estan ahí apoyant, tenim a Marcos un psicòleg que és genial, tenim col·laboració en algun gabinet que també està dispost d'ajudar-nos, com és un gabinet de València, per fer els diagnòstics, perquè els diagnòstics, quan ve algun xaval que no està diagnosticat, el tenim que fer, i això, aquestes proves costen molts diners, i bueno, en definitiva, tot és de l'associació, perquè subvencions, doncs, la veritat... On vos poden localitzar en cas de que algun pare o algun tutor detecti alguna anomalia i vulgui assessorar-se? Automàticament, doncs mira, mos pot localitzar en el centre de majors de la zona alta, de dilluns a dimecres, de 7:30 a 9:30 de la vesprada, estem allí permanentment, salvo causa de força major, i de tots els dies, de dilluns a divendres, ho dic perquè no em sé de memòria el mòbil,
Tenim el mòbil de dilluns a divendres de 9 del matí a 9 de la nit en el 699-615-997. Tenen el mòbil que està permanentment en funcionament per a qualsevol pare. També es pot dirigir... I serveis socials, m'imagino que també li poden... També estan, tenim contacte i, a més, tinc que agrair la real implicació que sé que està lluitant molt dins de l'Ajuntament, la regidora Aroa Mira, regidora de serveis socials, i realment està molt implicant el projecte. Allí serveis socials mos coneixen. I també, doncs, a nivell de correu electrònic, en la adreça info@teas2as.org també mos té. Bueno, Adolfo, vosaltres també tindreu necessitats imperioses. Bueno, nosaltres tenim dos classes de necessitats. Una, que per desgràcia, és que els xiquets mos vinguen, mos envien, que és, per desgràcia, però que ojalà no farà falta una entitat com la nostra, no? Tindríem que dedicar-se a altres coses. Però en aquest moment concret, que fan falta i que realment n'hi ha xiquets que fan falta que tinguin la nostra atenció, doncs, bueno, per això és la primera necessitat, que els serveis socials ens envien xiquets que nosaltres puguem atendre. Això és la primera necessitat. La segona és, gràcies a Déu, nosaltres tenim un centre social molt gran, perquè això, lògicament, ve d'un patrimoni molt antic. Ja el dic, nosaltres vam tindre primer 854, vam tindre diverses ubicacions, després al final vam amanèixer en el centre de beneficència, que està on està la residència de Pintor Sala, fins que el Monte de Piedat del Coll va construir un edifici professament en el que és la calle Cienfuegos Isabel II, baix del pont, entre el pont de Fernando Reig i el pont de Cervantes, el que és el Col·legi Santana, va construir unes bones ubicacions i es van fer una permuta, i els xiquets van passar d'estar en un edifici insalubre, sense, per culpa de papereres reunides, un edifici insalubre, sense sol, sense aire, sense res, va passar a un edifici en molt sol, en molt aire, i per tant, el tema d'instal·lacions el tenim, i ara, lògicament, queda l'última, com així el companyero, pues el tema de diners és el tema que sempre ara gravita sobre nosaltres. Nosaltres també tenim personal propi assegurat, a més, professionals que es dediquen als xiquets, i lògicament hi ha que pagar-los, tu ho has dit, hi ha que pagar-los el sueldo, la seguretat social, tal, i el manteniment de l'edifici, més el manteniment que es dona als xiquets, perquè nosaltres els xiquets venen de desayuno fins a sopar, claro. I estan tot al nostre càrrec. Entonces això suposa un despilfarro enorme de diners que hi ha que traure d'on siga. Ara tindreu un valor d'oxígeno. Bueno, i aquest valor d'oxígeno, que m'ha dit, gràcies a la Generalitat Valenciana, a l'Ajuntament, tal, i gràcies també a aquestes persones concretes que de quan en quan se'n recorden de nosaltres, quan escriuen un llibre i fan una gran labor, diuen, a qui li donarem els beneficis d'aquest llibre? I pensen en entitats com la TEA o com el Volgari Infantil, en el cas concret, en el vostre llibre, que és la segona part del llibre de comerços del Coll, que crec que aneu a presentar al final de mes, i que se n'hau recordat d'entitats, en aquest cas concret de l'Hogar Infantil i de TEA, perquè els beneficis que puga donar aquest llibre, i que al final cap són els alcoians, és que van a ser benefici per les dues parts. Uno, per conèixer una part de la història del Coll, que jo vaig disfrutar llegint el primer llibre, la primera part del llibre, vaig disfrutar, i ara espero disfrutar en la segona part. Per una part van a disfrutar i per l'altra part van a fer una obra social benèfica a favor d'aquesta entitat TEAS i Moratros, Hogar Infantil. Moratros, tant Josep Lluís com jo, pues no vam tindre ningú dubte ni ningun problema en saber que el que poguérem recaudar se n'anava a xiquets, això estava clar. Xiquets, pues, n'hi ha diverses associacions així en el Coll i sabem la necessitat de l'hogar infantil, la necessitat d'alimentar-se, la necessitat d'atenció, i últimament també vam saber la necessitat de Tea Asperger per la problemàtica, perquè tindre, jo m'imagino, en les mans un xiquet en un moment de vulnerabilitat, saps que no té l'atenció que li fa falta a una persona. Llavors, és impressionant, no? Entonces, nosaltres no vam tindre.
gràcies a Déu, el públic alcoià respon en esta classe de llibres, en esta classe de publicacions, i crec que tindrà el mateix èxit que va tindre Del globo a l'avión, pues ara tindrà La sultana i El soldado. Jo crec, estic quasi segur que tindreu ahir pues, un premi, i per tant, no gràcies a Moratos, gràcies a que al Coll li agraen i s'acaben de documentacions ben fetes, perquè tenim que dir que tant Joan Lluís com jo pues, han sigut rigorosos i carinyosos en el tema del comerç que representa tant. No? Que coneixem-vos a vosaltres, sabem cert que has de dir que en la base tu ja tens una experiència, i crec que tot el Coll té l'experiència de tota la sèrie de llibres que portes fets, i la rigorositat ha sigut fonamental. I a incluir en estos la José Luis Santonja, lògicament ha sigut un gran acert, perquè una persona com ell, com a director de l'Arxiu Municipal, però ha tingut en les seues mans, ha pogut facilitar una informació fonamental que a lo millor pues, institucional. Tu has sigut el que has fet, sí, la feina de campo, i ella ha sigut un poc la feina de rigorositat, sí, sí, d'alguna manera, de catalogació, bibliogràfica. De catalogació, sí, classificació i tot. Jo, bueno, digues. Simplement dir que efectivament la solidaritat alcoiana i l'èxit jo el dono per suposat, perquè a més són llibres, com tots els llibres que has fet han sigut rigorosos i han sigut molt seguits, però simplement dir que a més són llibres que aprofiten per a que les noves generacions coneguin coses. La meva filla l'altre dia em preguntava, pare, el soldado, la sultana i el soldado, que és un llibre de festes, jo dic, no, són noms de comerços que n'hi havia en el Coll. És dir, i això ajuda a les noves generacions, sobretot dir pues, que evidentment agrair que se n'hagueu recordat de TEAS, i tant també com de l'hogar infantil, de la Fundació, i simplement dir-vos que en TEAS ja té alguna xicoteta experiència d'ajuda econòmica, a nivell de plataformes privades que han aportat alguna coseta, com són els Bombers de la Muntanya, una agrupació que n'hi ha, que ens va començar en els nostres comerços una xicoteta ajuda, però que va ser important, que d'ahir agraïm també. Bueno, pues jo vos tinc que donar les gràcies per haver vingut, les gràcies per haver informat als nostres espectadors, als espectadors de tota la comarca, i donem esta plataforma oberta perquè si n'hi ha altres associacions que volen comunicar o volen exterioritzar les seues necessitats i la seva filosofia, pues que vinguin també a contar-nos-ho. Només vos tinc que dir que desitjar que tingueu molta sort en la venda d'aquest llibre, perquè sé que vos fa falta i el públic ho sabrà. Jo vull que el llibre siga un mig d'ajuda per a vosaltres i un mig, conforme tu has dit, d'informació, no? de la nostra història més recent. Agraïm-vos a Adolfo Seguí, president de la Fundació Hogar Infantil, Vicent Català, president de l'associació Tea Asperger, que tingueu moltíssima sort en la vostra funció, que tingueu moltíssima sort per l'associació, perquè sobretot són associacions que van destinades a l'atenció i a la vulnerabilitat dels xiquets. Moltíssimes gràcies, i així despedim el programa d'Algo Personal. Espero que us hagi agradat i espero que sobretot que s'hagin informat sobre aquestes associacions benèfiques. Es espera en el pròxim programa.